molta gent s'ha d'incorporar. Protesta amb el dia 14, dia de Sant Violentí, per assenyalar que els mitges de l'amor romàntic fomenten relacions d'opressió. El mitge de l'amor romàntic clàssic a la nostra cultura perpetua els estereotips de gènere i és la base de moltes relacions tòxiques. Aquest suposat amor ideal romàntic provoca l'acceptació, normalització, justificació o tolerància de comportaments clarament abusius, ofensius i desiguals, que duen a un important desequilibri de poder i són la base i justificació de les violències masclistes. A més, el capitalisme imperant s'uneix a aquest mite patriarcal celebrant una festivitat basada en el consum. L'amor romàntic és ara mateix un espai de desigualtat per a les dones i que va contra la seva autonomia i llibertat. Per la societat és un mecanisme de reproducció del sistema capitalista heteropatriarcal com pocs. Perquè ens hi va la vida i la salut, desmuntem els mites de l'amor romàntic. No acceptem la compatibilitat de l'amor amb el maltractament. Creure que el desenvolupament personal està fora de nosaltres mateixes en una altra persona que ens farà completes. Com diem en la frase, la meva vida no té sentit sense tu. Que l'amor és lliurament total, donar-ho tot, esperar res a canvi o oblidar-me de mi. Que la gelosia expressa amor. Necessito saber on ets, tenir les teves claus de les xarxes socials perquè t'estimo i pateixo. Diem prou i estem a l'alerta feminista davant un ideal romàntic entorn de les relacions amoroses que en realitat ens posen en risc. El model de l'amor canvia en les èpoques històriques. No ha estat sempre el mateix. Actualment tenim un model geocristià basat en un sistema heteropatriarcal on les relacions amoroses són més centrals en les vides femenines que masculines, que supedita les dones, que enalteix el sacrifici, el lliurament, el control i les situacions de dificultat, essent un excel·lent caldo de cultiu de les situacions abusives i les violències masclistes. Cal fomentar relacions ben tractants que tinguin en compte l'altre, amors que cuidin i que són diversos. Bravo!